Bon vespre, estem aquí a la seu de la Lliga Regionalista amb el candidat per partit al Consell de Mallorca i el Parlament de les Illes Balears, Jaume Font. Recordem que va abandonar el seu escó, el Partit Popular, ara fa escassament 3 mesos i va crear el partit, la Lliga Regionalista, un partit de nova creació que hauria aconseguit representació de moment a 4 municipis de Mallorca. Com valora, bon vespre, Jaume Font, aquesta representació? Bé, no, hi haurà més municipis de Mallorca, sinó a 4 en concret seran decisius a l'hora de formar govern i després estirem a 5 o 6 més dels municipis. Dir que nosaltres valoram primer de tot donar-se una bona a tots els ciutadans de Balears per la participació. Per l'altra part, donar-se una bona també com nosaltres que han guanyat les eleccions, ara el Partit Popular. I per l'altre costat, nosaltres hem començat. Nosaltres no érem, fa 108 dies no érem, avui hi som, pareix que ens quedarem a un punt i mig de poder entrar ara al Parlament i per això esperarem que acabi tot l'escrutini i donen la nostra visió, el nostre punt de vista, però contents d'haver començat. És a dir, com vàrem dir, nosaltres som un partit que començàvem, que no ens jugàvem res, perquè no teníem res, i avui tenim a Mallorca mils i mils de vots que ens fan que tinguem també regidors a tota una sèrie d'ajuntaments i que a partir d'ara anem cap endavant. Nosaltres tornarem, tornarem i tornarem. És a dir, l'any que ve hi ha eleccions generals, si no s'adelanten, i per l'altre costat, d'aquí 4 anys, nosaltres també hi serem a les eleccions municipals, autonòmiques i dels consells. És a dir, la veritat que amb aquests 108 dies han aconseguit almenys poder-hi ser a partir de la Constitució dels nous ajuntaments. No podrà ser estar ara al Parlament o ara al Consell, per lo que apareix en aquest moment, veurem ara més en mans, però contents d'haver començat. Els dic que ben en sèrio, eh? Estic totalment convençut que se lligarà a les pròximes eleccions. Com valora vostè aquests resultats que hauria tingut a la Pobla, que és el seu lloc d'origen i que pareix que s'esperaven més bons resultats? Jo crec que esperàveu més el mitjà de comunicació que jo, sincerament. Jo crec que la Pobla, en Pep Joan Capó i tot l'equip ha fet una gran campanya, han estat a punt d'aconseguir, en vez de 2 regidors, 3, la majoria absoluta per part del Partit Popular, per la qual no felicito el Partit Popular i l'Ambiel Serra, que anava davant de tot, l'han entrada també en el darrer moment, i per l'altre costat ara veurem els resultats que hi haurà a nivell de Parlament i de Consell. És a dir, no podem discutir cap resultat, és a dir, el poble és sobirà i s'ha d'acceptar els resultats i s'ha de veure que això és el més màgic que pot passar a una democràcia, que d'avui per demà hi ha un tomb. I qui diu que aquest tomb no pugui passar d'aquí 4 anys cap a una altra manera? I aquesta és la nostra il·lusió, ja vam dir que començàvem. I començam, i tot quan comença és difícil de fer. I lo difícil de fer de la Lliga Regionalista era fa 108 dies començar i que veure que a nivell de Mallorca segurament, crec jo, veurem al final com acaba, superem fins i tot el 3% del vot que s'ha emès a la llar d'avui, que no serien, que no són tonteries. Així de clar. I sobretot també vull agrair a aquestes mils i mils de persones que veuen quantes són en el final, que hagin cregut per primera vegada en la Lliga Regionalista. Aquestes dones i homes que han votat Lliga Regionalista, ha que agrair-los que ells són realment els fundadors d'aquest projecte de futur que arribarà, segur que arribarà. Val, moltes gràcies. Aquí teníem les paraules de Jaume Font, candidat per la Lliga Regionalista al Consell i al Parlament de les Illes Balears, amb la mirada posada en aquests comicis, però també en els comicis del 2015.